Bé, molt bona tarda a tothom. Donarem per inici el ple extraordinari que ha demanat el grup d'AM amb un únic punt de l'ordre del dia, en el qual literalment diu: debat sobre la resolució d'alcaldia del dia 2 de juny del 2009, per la qual es dona accés als vigilants municipals amb una sèrie de fitxers municipals de dades de caràcter personal i sol·licitud a l'alcaldia de que es revoqui dita resolució. Davant d'aquest punt entrat, vull informar-vos que després de debatre dins l'equip de govern hem decidit revocar i deixar sense efecte en aquests moments el decret d'aquesta alcaldia en data 2 de juny del 2009, per al qual, com hem dit abans, s'autoritzava en els membres del cos de vigilants de Massanet en aquests fitxers de dades. En tot això, prèviament, abans de donar la paraula al grup d'AM, que ha sigut qui ha presentat aquest punt d'aquest ple extraordinari, i donada la importància que entenem que té aquest programa informàtic amb el qual val a dir que estan treballant moltes policies locals i moltes guàrdies municipals dins de la comarca de la Selva, si no és amb aquest programa específic, sí que tenen autorització a entrar en aquestes aquesta suspensió de retirar aquest decret. L'alcalde pren forma. Voldria, ja que tot el públic municipals tenim aquí a les persones, a través del seu tècnic, demanaríem la explicació tècnicament de què es tracta. Sí, senyor Deixeria? No sé si gaire, no. Te dirigeix al ple. El propi per part nostra seria retirar-nos. Si vostè no sap què dir del decret que vostè va fer, i ara ens porta aquest senyor informàtic, aquest senyor comercial d'una empresa informàtica, el propi que hauríem de fer nosaltres seria retirar-nos. En tot cas ens quedarem aquí per respecte al públic. Miri, de totes maneres no és la primera vegada que en un ple intervenen persones comercials, tècniques o no, requerits per l'alcaldia, requerits per la Junta de Govern, per donar explicacions de qualsevol qüestió tècnica que afecta qualsevol actuació del municipi. Vostè recordarà perfectament que en el seu moment, quan vostè era alcalde, i es va aprovar en l'Ajuntament de Massanet transferir a una empresa privada la gestió de l'enllumenat i manteniment de tot el poble, es va portar aquí no una sinó dues vegades. Varen venir els tècnics d'enllumenats Costa Brava per donar les explicacions oportunes de cara a la gestió de la feina que tindrien que fer dintre el municipi. Entenc que ve a ser una cosa totalment similar a el que es feia fins ara. Doncs donem la paraula al senyor Martínez de Bilbomàtica. Bé, bona tarda. Com ha dit el senyor alcalde, soc Josep Maria Martínez, responsable comercial per Catalunya de l'empresa Bilbomàtica. Bé, vull dir, perquè com us estàu referint a mi com a responsable comercial, doncs efectivament, en tot cas, he volgut vindre amb la presència del gerent de GESPOL a nivell nacional, el senyor José Alberto Bueno, que efectivament, fora de la vessant comercial, que té tota la potestat, però també la vessant tècnica, en tot cas, se podria aprofundir molt més amb les qüestions relacionades amb aquest programa. Si més no, se'ns ha demanat la presència aquí, en aquest ple extraordinari, una mica per comentar a grans trets el que és el programa de gestió GESPOL. No m'estendré gaire perquè veritablement tan sols dir que GESPOL no deixa de ser una eina, una gestió policial, que en aquest cas, donada la idiosincràsia de la policia, dels vigilants que teniu aquí a Massanet, potser pot donar moltíssimes més prestacions de les que en un inici requeriríeu. A partir d'aquí, el sistema GESPOL ens permet tota la tasca del dia a dia de la gestió del cos de vigilants. Estaríem parlant-hi de tota la part administrativa, del que serien funcions com les novetats, és a dir, les ordres de servei que té el cos de vigilants, dintre de cada trucada, de cada servei que se demana amb aquest cos,
seria la qüestió de gestió de tot el que pugui ser situacions de caire vial, com pugui ser gestió de guals, gestió d'obra pública, gestions diverses de tot tipus, i tot això amb una barreja del que seria la gestió de totes aquestes dades a nivell de l'Ajuntament i del consistori i, com no, de la població. Havíeu comentat en un principi que efectivament això està basat a temes de policies, sí que és cert. La gran majoria dels 450-500 consistoris a nivell nacional de Catalunya i estatals a nivell d'Espanya l'estan utilitzant i majoritàriament amb grans poblacions que necessiten d'una gestió molt modernitzada i en aquest cas la sol·licitud comercial per part de l'Ajuntament de Massanet i del cap dels vigilants i en aquest cas dins de la seva funció i per la seva acreditació com a policia va ser de donar una modernització amb aquest cos de seguretat. A partir d'aquí, no sé si teniu qualsevol pregunta que fer-ne a nivell d'alguna particularitat del que pugui ser. Se'ns havia comentat el tema de la llei de protecció de dades, si s'acomplia. Efectivament, us hem portat tota la documentació perquè sapigueu que des del primer a l'últim esbós del programa compleix la llei de protecció de dades i l'accés per part del cos de seguretat a aquesta informació que ve reflectida. A partir d'aquí no sé si tindríeu qualsevol tipus per no estendre'm en una vessant molt comercial. Vull dir perquè si algú de la sala... Qui pot fer aquest programa? Si realment si només fa el tema de control d'obres, que ara ho tenim igualment, el Departament de Control de les Obres i els quals... Sí, perdó, sisplau, el que sí que els demanaria, no estem ara entrant en qüestions de debat amb el públic, sinó que sí que una vegada feta l'exposició per part de GESPOL del programa, sí que donaríem la paraula que és qui ha demanat aquest ple extraordinari abans i a nivell de públic. Gràcies. El senyor informàtic ha sigut molt il·lustrativa i molt interessant la seva explicació, crec que tothom ha quedat molt clar, però nosaltres, com que no tenim cap pregunta a fer-li a vostè, i no sé si algun altre regidor en té cap, li agrairíem que abandonés la taula. Almenys per part nostra seria una mica elegant que això es fes, ja que aquest senyor se li ha donat prevalència a l'hora de parlar abans que nosaltres. O sigui, com a mínim ens agradaria que aquest senyor ara abandonés la taula. Nosaltres no tenim cap pregunta. Si cas el senyor Martínez, si sortís algun punt concret ja li demanaríem a la seva intervenció. Si cas ara pot abandonar la taula i gràcies per la seva intervenció. Senyor Trinxeria, té la paraula.